Se baja con un salmuereducto y allí en la salita se obtiene la sal, pero viene del Pinot Noir, no viene del mar. Es más, porque se ha aprendido lo que ha dicho. Cregam que això és una trampa saducea que el govern d'Espanya està plantejant a la comunitat valenciana, novament. No podem permetir un conflicte de competències que una altra vegada el govern d'Espanya vulgui ficar-se en competències que per al nostre estatut d'autonomia són exclusivament nostres i d'ací. Aunque tenga que presentarse a la vacía y lo tendrá que presentar al Consejo.